Osona i el Moianès han sortit al carrer aquest dimarts al matí com a protesta per l'inici del judici pel referèndum de l'1 d'octubre. El col·lectiu Els Avis de la plaça de Vic per la Llibertat segueix amb les seves mobilitzacions un any després de la seva creació. Neix a Osona un projecte anomenat Cultura i Alzheimer, que té per objectiu acostar la cultura a les persones amb demència. A partir de dijous comencen a Centelles els actes de la programació de la 22a edició del Cau de Bruixes. Després de més d'un any d'investigació i de la vista pública de qüestions de previ pronunciament, el judici del procés s'ha posat en marxa aquest dimarts. A partir d'ara, mentre duri aquest llarg judici que es pot allargar entre 3 i 4 mesos, seuen al banc dels acusats els 12 líders sobiranistes, entre els quals el gorbatà Carles Mundó i el viladrauenc Joaquim Forn, sobretot per l'organització de l'1 d'octubre. Coincidint amb l'inici del judici, a les nostres comarques, a Osona i al Moianès, s'han organitzat diverses mobilitzacions, on en podem destacar la concentració del migdia davant de l'Ajuntament de Vic, la manifestació de més de 300 assistents davant dels jutjats de la capital d'Osona, la nova i multitudinària concentració a la plaça de Vic de les 7 del vespre i, entre tantes d'altres accions, la crema de pneumàtics a primera hora del matí a la C25 a Santa Maria d'Oló. Avui és un dia trist, un dia perquè en el fons ens jutgen a tots i jutgen a la llibertat i a la democràcia, i com hem fet sempre, nosaltres estem al costat del nostre govern que ha estat vilment empresonat, i la ciutat de Vic sempre ha estat al seu costat, i avui en aquesta primera aturada hem set també altra vegada aquí, avui a la tarda hi serem, i a totes aquelles concentracions que senzillament el que fem, clamem la seva llibertat i la llibertat de tots nosaltres. Només en un estat repressor s'entén el que ens estan fent. Més d'un centenar de persones han participat aquest dimarts en la concentració de 10 minuts de silenci de davant de l'Ajuntament de Vic, on no hi ha hagut parlaments. Molts comerciants de la capital d'Osona també s'han sumat a l'aturada, sortint fora dels comerços i aturant l'activitat durant uns minuts. Diria que aquest és un moment que, com a país, hem de tenir clar que, sobretot, el que hem de mantenir és aquesta unitat, una unitat que a vegades pot ser qüestionada i que en moments en decisions sembla que no acaba de ser així, però jo, com sempre s'ha demostrat, espero que el país també doni aquesta resposta d'unitat davant d'una sentència que, a dia d'avui, jo diria que només pot ser, o acceptaríem l'absolució, perquè no hem fet res, però per davant d'això sempre hem de posar el país, hem de posar els nostres presos i el nostre govern, i per això jo també clamo i intentaré, per tot el que sigui la meva part, doncs aquesta unitat. Acabem amb més imatges de la crema de pneumàtics a la C25. Pel que fa a la multitudinària concentració d'aquest dimarts a les 7 del vespre a la plaça de Vic, en veurem les imatges i en coneixerem tots els detalls a l'informatiu d'aquest dimecres. Una setmana més, els avis de la plaça de Vic han realitzat el recorregut pel centre de la capital d'Osona amb l'objectiu de donar a conèixer els seus arguments a favor de la República Catalana. L'inici del judici als líders independentistes ha donat una motivació extra al col·lectiu per sortir al carrer aquest dimarts al matí. El grup es va crear ara fa un any i compta amb una mitjana de 60 persones, on tots els participants s'identifiquen amb peces grogues de vestir. Però hem anat creixent, hem arribat a alguna trobada, alguna volta d'aquestes, no sé, fins a 80. A més, ens hem adherit a un grup que es va començar a Reus, que es diu Tacadoli, en la qual ja hi formem part 25 pobles de tota Catalunya. Penso que ara potser ja devem arribar a 1.000 o potser més. Tots ens movem pels mateixos objectius. Els avis de la plaça de Vic compten amb el suport de l'Ajuntament de Vic i una gran multitud de persones que durant el recorregut els feliciten per la seva iniciativa. Suports per descomptat, aquí tenim el suport de l'Ajuntament, tenim el suport de molta gent i altres que no, que ens escridassen. A més, jo crec que ja comencem a fer una mica de nosa i a ser una mica importants, perquè ara ja a Twitter ja ens insulten.
El col·lectiu ha valorat d'injust el judici per l'organització del referèndum de l'1 d'octubre de 2017. Que no tenen cap raó de fer aquest judici. L'única valoració que es pot fer. Nosaltres realment ho valorem amb molt de dolor, ho valorem com una gran injustícia i intentarem defensar tot el que puguem els nostres presos. A títol personal, cadascú de nosaltres anirà als jutjats. A títol personal, a donar fe de que estem en contra de tota aquesta farsa que suposa aquest judici. Els avis de la plaça de Vic per la llibertat es reuneix cada dimarts al matí des del passat mes de febrer de 2018 com a protesta per l'empresonament i l'exili dels líders independentistes catalans. Amb l'objectiu de contribuir a la millora del benestar i la participació social a les persones amb demència, ha nascut a la comarca d'Osona el projecte Cultura i Alzheimer, una iniciativa que ha estat impulsada per l'Ajuntament de Vic, en col·laboració amb la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya i el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. La proposta vol facilitar l'accés a la cultura no només a les persones que pateixen Alzheimer, sinó també a aquelles persones que l'envolten. L'Alzheimer és una malaltia que està aquí i que, evidentment, no deixarà pas de ser-hi, doncs, per tant, hem de fer que tant els malalts d'Alzheimer com fins i tot els seus cuidadors tinguin una sortida cultural per adaptar la cultura a les necessitats d'ells. Aquest projecte que busca que les persones amb demència d'Alzheimer, però també els cuidadors i els seus familiars, puguin gaudir de la cultura, perquè la cultura és un dret humà bàsic, però a més perquè la recerca que estem fent des de l'UBIC-UCC demostra clarament com aquestes activitats impacten de forma molt positiva tant a nivell de benestar com a nivell de la participació social de les persones. Amb aquesta voluntat i recordant que la cultura és un dret humà i un poderós instrument al servei de les persones, s'han presentat les primeres activitats de la programació del 2019, on hi participen diferents equipaments culturals de la capital d'Osona. Saps què volíem? Volíem portar conjuntament al CCB aquest projecte a la nostra ciutat, però fixeu-vos-hi bé que ho estem fent d'una forma molt millorada. En comptes d'organitzar sessions amb una institució cultural, el que estem fent és tota la ciutat de Vic estan obrint tots els seus dispositius culturals i artístics per a les persones amb demència d'Alzheimer. Ens han de participar-hi doncs, els equipaments culturals i en aquest projecte, ara en aquests moments, ja hi participen el Museu de l'Art de la Pell, el Museu Episcopal, l'ACBIC, que és el Centre d'Art Contemporani, l'Atlàntida a través també de la seva l'Escola de Música, també hi ha l'Orquestra Inclusiva de l'UBIC i també els diferents artistes que hi participen. I a més també el Cine Club Vic. L'activitat d'aquest dimarts ha tingut lloc al Museu de l'Art de la Pell i ha comptat amb Marta Roma com a artista convidada. L'activitat d'avui ha tingut dues parts. A la primera part hi ha hagut una sèrie d'obres del propi Museu d'Art de la Pell, que té una col·lecció fantàstica, però s'han triat una sèrie d'obres que el que fem és, a partir d'aquelles, la Laia Ros, que és l'educadora que ha guiat aquesta visita, fem links amb la seva vida. Vull dir, el que busquem és una mica la reminiscència o que les persones puguin recordar aspectes de la seva vida o establir un diàleg entre l'obra que estem veient i les persones que estan visitant a l'exposició. La propera trobada serà el dia 7 de març al Museu Episcopal de Vic i també tindrà dues parts, una visita guiada a la col·lecció d'elements de ceràmica del museu i una altra musical, a càrrec de la cantant Paula Bu. Des d'aquest dijous i fins diumenge, Centelles es torna a convertir en terra de bruixes per celebrar una festa tradicional que celebra enguany la seva 22a edició. El titular de fires del municipi ha visitat el programa Gent de Casa de Canal Taronja, Osona i Moianès, acompanyat per la bruixa de l'any 2015 i també per la primera bruixa de Centelles escollida l'any 2000. El Cau de Bruixes és una festa ja consolidada que va néixer com a prèvia del carnaval del municipi. La festa va començar doncs, per començar a escalfar una mica els motors abans del Carnestoltes, no? I per donar una mica més d'activitat, dinamitzar una mica el poble i que la gent ens vingui a veure i que conegui Centelles. No? De fet, nosaltres plantegem la festa com una festa molt participativa amb un esperit molt familiar,
popular, no? que des dels més petits fins als més grans hi puguin participar. A banda de les clàssiques activitats de cada any, com el taller de tabalers i el sisè sketch crawl l'embruixat, també s'introdueixen diferents novetats, entre les que destaca un escape room. El que és fonamental del Cau de Bruixes és que és una festa molt participada a tots nivells. Hi ha novetats, l'espectacle de la plaça i el que és la Cercavila doncs, han incorporat entitats i nous elements. A la plaça s'acabarà fent un mapping. També hi ha un màgic escape room programat el dissabte al matí, a part de totes les activitats que normalment es fan perquè tothom en gaudeixi com n'ha gaudit doncs, les edicions anteriors. Una de les característiques especials de la festa és l'elecció de la bruixa de l'any, que és escollida per les anteriors bruixes, però es guarda completament en secret fins al mateix dissabte. Som mujeres que, bueno, pues d'una manera u otra som conocidas, gente que participa en todo lo que se hace en Centella, que colaboran en muchas cosas de Centella, pues pensé, bueno, pues si quieren una bruja, pues yo haré lo que quieran. Y la verdad que mucha ilusión, entonces fui la primera, nadie sabía que al cabo de tantos años esto iba a tener la envergadura que ahora tiene, no sé, una cosa especial. Sí. Després de la poca participació de les dones durant la Festa del Pi de Centelles, el municipi aconsegueix, a través del Cau de Bruixes, destacar la figura de la dona.